Quan hem de gravar un vídeo, el principal problema és amb quina app l'editem. El que em toca amb els collons és quan has acabat tot un vídeo editat i et diu per només 10 euros tindràs el vídeo editat. Què vol dir que per només 10 euros tenim el vídeo editat? Si l'únic que hem fet ha estat ajuntar unes preses. Però clar, llavors els carregats et diuen si vols que traguem la marca d'aigua, que és aquesta carta que surt a sota, has de pagar 5 euros més. I clar, què hem de fer? Què et penses? Vale que els catalans són rates, però no pagarem 15 euros per un vídeo. I si no és una app gratis, no te'n fiïs. Un cop hagis acabat el vídeo, et demanaran el codi postal, el número de targeta de crèdit, el DNI... No ho facis! En conclusió, avui en dia fer un vídeo és més complicat del que et penses. Sense tenir en compte això. Espera que estan cagant aquí dalt. A caganera. Està Està gravant. Què et penses? Vale que els catalans són rates, però no pagarem 15 euros per un vídeo. Que si rius... No ho facis! Tu, Ferran, tio, per riure que no. Espera. Déu vos guardi. Cap a casa.